pols en suspensió, contaminació i tràfic de camions són les molèsties, segons els veïns, associades a aquesta planta asfàltica. Es va començar a aixecar a l'inici de l'estiu i aquest mes ja es troba en funcionament. Segons la informació facilitada per les administracions als veïns, la seva existència serà temporal fins que s'enllesteixi l'asfaltat de la carretera d'Eivissa a Sant Antoni, que hauria de culminar al febrer. En altres, la paraula provisional ens fa molta por perquè hi ha un camp de motocross amb 6 milions d'euros assignats, que també era provisional i ara serà consolidat. Vora aquesta infraestructura, la planta de biomassa de Sant Rafel s'havia convertit, denuncien els veïns, en un niu de serps i insectes. L'incendi l'any passat va provocar que els ofidis es dispersessin. Només a l'agost s'han capturat un centenar de serps a la venda d'Esfornàs. I al voltant d'un miler d'habitants de la zona han començat a patir les pudors procedents de la nova depuradora de Vila. Tenim més amuntet sales de festa que no, la gent no pot dormir. Vull dir que és una àrea molt congestionada d'activitats no agradables i, sin embargo, l'Ajuntament mira cap a la mà. L'Ajuntament està d'esquenes a Sant Rafel i mira cap a la mà, no ha fet la més mínima defensa de ninguna d'aquestes instal·lacions. Asseguren que no aturaran fins a sentir-se escoltats.